L'Andreu Barberà ha estat i continua sent l'ànima de moltes activitats culturals i populars relacionades amb Alcover. És fundador del Museu Municipal i l'actual jutge de pau, entre moltes altres coses. Bon dia i bona hora. Bon dia. Què hi teniu en el Museu Municipal? Bueno, al Museu Municipal hi ha diferents coses. Hi ha la geologia, arqueologia, l'etnografia, hi ha armes, hi ha religió. Hi teniu de tot, doncs, en el museu aquest. Hi ha 14 sales. 14? Així és que... Cada sala està dedicada a una temàtica d'aquestes o no? No necessàriament? No necessàriament, però quasi. Molt bé. No sé si podem comentar aquestes imatges que estan veient els nostres espectadors. Sí. Aquests que es veuen són fòssils de... Bueno, són de diferents llocs. Però aquest és el Parlèlitos giganteus, un dels fòssils que va aparèixer a les pedreres d'Alcover. És el més espectacular. Té 71 centímetres i se li veuen perfectament les escates. Va viure fa uns 200 milions d'anys. És del període Triàsic. I a fi de tindre coses de tots els períodes de la formació de la Terra, n'hem recollit d'altres llocs. I sols se'n falta un, que és el Pèrmic. De fòssils en tenim uns 5.000. I tot això estan trobats a la zona d'Alcover o no necessàriament? No necessàriament, perquè hi ha períodes que a Alcover no n'hi ha. A Alcover hi ha del Triàsic i del Juràssic. I després del Quaternari. Ens han dit que per vostè el museu és com la seva segona casa, no? Bueno, sí. Jo sempre he tingut afició perquè de quan era molt petit vaig començar a recollir coses. I quan se va organitzar el museu, doncs les he portat totes allí. Avui a casa no tinc res de res. Perquè era la seva vida. I una de les seves passions. Per al seu canvi sorprenent. Per aprendre. Pels secrets de la cambra i la dona. Perquè sempre m'hi he sentit implicada. Per tothom que l'ha fet créixer. Per l'emoció dels més petits. Per començar a treballar i aprendre. Per complir un projecte que satisfés l'orgull de la gent del poble. Per venir a fer tallers amb els amics. Pels racons i amagatalls que es conserven. Perquè aquí vaig aprendre a estimar i explicar la història. Per gaudir i aprendre plegats. Per casualitat. Perquè m'agraden els objectes. Perquè aquí vam aprendre molt, compartir i riure tots plegats. Perquè me l'estimo. Per venir-hi amb l'escola. Soc feliç visitant-lo. Perquè hi aprenc molt. Perquè s'hi respira art i cultura. Porque estamos orgullosos. Estamos muy orgullosos de tenerte aquí. Porque aprenc moltes coses. Perquè el recordo de petita. Per veure la gran cosa. Perquè qui l'ha vist i qui la veu. Per a fer el peix pedra. Perquè m'encanten els fòssils. Perquè em divertim. Perquè conserva la nostra identitat. Perquè el museu és de tots i entre tots l'hem fet créixer.